Sant Cugat li donem una importància cabdal, com no pot ser d'altra manera, perquè serà la ciutat més important en quant a nombre d'electors, en quant a persones amb dret a vot, on es farà la consulta el 13 de desembre. I per tant serà un dels punts on estaran centrades totes les atencions, totes les il·lusions, tots els anhels d'aquesta consulta que ha generat tant d'engrescament i una participació tan important al nostre país. Per tant, Sant Cugat serà el punt de referència, hi haurà més de 59.000 i escaig persones amb dret a vot, majors de 16 anys empadronats a Sant Cugat, i per tant estem parlant d'un volum molt important. Sens dubte serà un punt de referència perquè després ciutats d'una dimensió similar a Sant Cugat o fins i tot més grans puguin també portar a terme la consulta en properes onades. En aquests moments hi ha una data ja fixada, que és el 13 de desembre. Hi haurà més de 100 municipis de tot Catalunya que celebraran la consulta en aquesta data, per tant tindrà una força enorme des del punt de vista social, des del punt de vista de la participació, i en posterioritat hi haurà alguna altra onada de consultes que també se celebraran en una mateixa data, ja en l'any 2010, per tal que s'hi acabi de sumar totes aquelles poblacions que vulguin. Considerem que era important que hi hagués una data abans de finalitzar l'any perquè aquell esperit que tots vam viure a Arenys de Munt no es refredés massa ben entrat l'hivern i per tant es pogués fer ja abans de final d'any una onada de consultes el 13 de desembre i després n'hi haurà alguna altra. Però aquests centenar de municipis marcaran sense cap mena de dubte un punt d'inflexió perquè ja no només és un fet local com és el d'Arenys de Munt, sinó que ja estem parlant d'un fet nacional, d'una consulta amb dimensió nacional. Nosaltres pensem que l'organització està portant amb molta diligència, que s'estan portant les coses a un ritme de treball realment molt fort i això ens ha donat molta tranquil·litat i a més nosaltres el que hem transmès és que des de la coordinadora nacional abocarem tots els recursos humans fonamentalment perquè aquesta consulta a Sant Cugat tingui tota la cobertura que calgui. Per exemple, ens hem compromès a que hi haurà observadors internacionals a la consulta de Sant Cugat. S'estan fent gestions perquè càrrecs electes del Parlament Europeu i d'altres parlaments d'estats de la Unió Europea puguin venir a Catalunya el 13 de desembre a fer d'observadors internacionals i un dels punts de referència on aquests observadors internacionals hauran de desenvolupar la seva tasca serà Sant Cugat. Per tant, d'alguna manera el que anem és a convidar a la ciutadania de Sant Cugat a demostrar que Catalunya té ganes d'exercir el dret a l'autodeterminació, a donar un missatge a tot el món que aquest país està preparat per exercir el seu dret a la independència política i per tant hem de tenir clar que estem davant d'una consulta que ha de conformar un missatge que tindrà un abast mundial i d'aquí que els catalans i els catalans de Sant Cugat no podem quedar malament el dia d'aquesta consulta, hem d'aconseguir un elevat índex de participació, aquest és l'objectiu fonamental, l'índex de participació i a partir d'aquí evidentment cadascú votarà el que consideri convenient, sí, no o en blanc, que són les tres opcions que permet aquesta consulta.